El Terrassa Futbol Club veu com els llocs de play-off d'ascens es tornen a allunyar després de caure aquest diumenge per 3-1 al camp del líder, la Muntanyesa. La derrota deixa el conjunt de Miqui Carrillo a 4 punts a la quarta posició, que continua ocupant l'escó. El Terrassa ha començat bé i s'ha posat per davant als 6 minuts, quan Carles Montoro ha aprofitat un error defensiu dels barcelonins per batre Tato. De fet, l'equip agarenc ha pogut sentenciar en la primera part. Batanero ha disposat d'una doble oportunitat per fer el segon, però Uri ha tret de la mateixa línia de gol la seva primera rematada i en el refús posterior el porter de la Muntanyesa ha estat providencial. El migcampista del Terrassa, que també ha enviat una pilota al pal, ha hagut de ser substituït a la mitja hora de joc per Jaime. Després de les proves efectuades aquest dilluns, pateix un esquinç de primer grau al lligament lateral intern del genoll esquerre. Batanero estarà entre 4 i 6 setmanes fora dels terrenys de joc. En el segon temps, però, la Muntanyesa ha sentenciat. Una acció de Segarra a Nils ha estat castigada en penal. El porter del Terrassa ha aturat el primer xut de Roland, però el davanter ha aprofitat el refús per fer l'empat. 3 minuts més tard, Pobés, a la sortida d'un córner, ha fet el 2-1. El tercer dels barcelonins ha arribat en un ràpid contracop de Nils en el minut 84, quan el Terrassa jugava amb 10 per l'expulsió en vermella directa de Pedro García. Jo penso que fins al penal, no? Penso que hem dominat molt bé la primera part, estan molt ben col·locats, hem sigut agressius, i aquí són tot lluita i treball, i hem jugat bé, hem ficat un gol, hem tingut diverses situacions de gol, no hem ficat el segon, i a segona part, doncs, el penal ho canvia tot. Ells agafen força, hem fallat allà al córner següent, i llavors ja és molt, molt complicat. Sabíem que qualsevol jugador podia canviar el partit, ha sigut així, però bueno, hem de continuar i aixecant-se. Diumenge, el Terrassa visita el Masnou.